Òmnium del Vallès Oriental ha celebrat aquesta tarda a Cardedeu una xerrada de col·loqui per debatre els impactes econòmics dels diferents escenaris de futur que se li plantegen a Catalunya. Aquest acte ha comptat amb la participació d'Oriol Amat, catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra i de la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals. Farem unes eleccions que oficialment són eleccions al Parlament de Catalunya, però que tots sabem que aquestes eleccions tindran un caràcter plebiscitari i això depèn de tots nosaltres i això serà així. I no hem de ser això. Ja no dic pessimistes, sinó masoquistes, sinó que hem de ser uns grans optimistes. Un tema clau és l'economia. Això s'ha vist, per exemple, en el cas d'Escòcia, que al final ha guanyat el no i va anar per pèls, i l'argument que va fer tombar més gent cap al no a la independència en el cas d'Escòcia va ser l'economia. A aquesta xerrada a la Tèxtil RACE hi han assistit també empresaris de la comarca per plantejar els seus dubtes respecte al procés sobiranista. L'Anna Salamí, l'en David Juncà,